La jove de Sitges expandeix el coneixement del món casteller a les escoles. A través de diversos tallers, la jove explica els castells als més petits. Ens hem plantejat poder visitar totes les escoles de Sitges. Ja hem anat a l'Agnès, ja hem anat al Miguel Utrillo, al Barratxina és la segona edició que fem, tenim plantejat també, tenim les portes obertes, la possibilitat d'anar als escolapis, i la idea és mostrar amb tots els nens de Sitges, o a la majoria, el fet casteller. És a dir, tenim els castellers a Sitges, la jove de Sitges és una colla consolidada en el poble, els castellers declarats Patrimoni de la Humanitat és una cosa molt gran, molt maca, i carai, tenim l'obligació moral d'expandir-ho molt en el poble i donar-nos molt a conèixer. Nosaltres pugem d'una manera, que és posant un peu aquí, posant l'altre peu... Nosaltres ens movem entre P5, primer, segon, aquests són els cursos en què hem pensat anar-nos a presentar. Els tallers de castells que plantegem nosaltres a les escoles és eminentment pràctic, perquè amb nens d'aquestes edats no els hi pots explicar massa teoria perquè no estan per això i de seguida es dispersen. Per tant, l'únic que fem és una mica de presentació, presentar-nos com a colla, com anem vestits, com som, què fem, tal, què treballem als assajos, i després els ensenyem pràctica, però unes nocions evidentment molt bàsiques, molt senzilles de què és els castells, de com es puja, llavors els donem la possibilitat, a qui vulgui, de poder pujar damunt nostre i ells ja tenen la sensació d'haver fet castells i gaudeixen molt. Nosaltres, un cop acabem el taller de castells, seguint amb la idea de donar-nos a conèixer, els donem un fulletó amb els nens amb tota la informació nostra, amb telèfons de contactes, amb horaris, perquè si volen i als pares els agrada la idea, puguin vindre a participar dels castells amb la jove de Sitges. Els convidem a vindre especialment els dissabtes a la tarda al Palau del Rei Moro, darrere de l'Ajuntament, que és la nostra seu, és on fem de 5 de la tarda a 7 de la tarda uns tallers de castells que anomenem una escola de castells, on tots, tant els petits com els grans, tenen l'oportunitat d'iniciar-se en el món dels castells, vindre, practicar, conèixer companys, la colla, com som, com ho fem, i si els agradés i veuen que l'ambient els agrada, doncs incorporar-se a la colla. Una colla que té els objectius ben definits de cara al 2014. En quant a castells, el que volem és intentar assolir el nivell d'aquestes últimes temporades. És a dir, intentar revalidar els castells, tota la gamma de castells de set. Si bé l'any passat va ser una feina més de creixement social a nivell de castellers, de gruix, de castellers de tronc i tal, venint d'una temporada anterior on s'havia apretat força el nivell, aquest any la intenció era donar un pas endavant i recollir una miqueta els fruits de la feina feta la temporada passada.